Osona, juntament amb el Bages i el Moianès, està al podi de les comarques catalanes on la falta de pluja ha mort més arbres. El Departament d'Acció Climàtica calcula, en concret, que dues terceres parts dels boscos de la comarca pateixen els efectes de la sequera. Sabent que molts arbres continuen en peu després de morir, la Generalitat impulsa estratègies per tallar-los. Això és el que han fet en una finca privada prop del Santuari de l'Ajuda a Balenyà. Acció Climàtica en fa seguiment a través d'un pla amb el nom 8x8CAT, fixant-se en l'evolució de parcel·les concretes any rere any. I és que el departament ha doblat de 3 a pràcticament 5,5 milions d'euros els ajuts que es gestiona per a finques particulars a través del Centre de la Propietat Forestal. L'enginyer Jordi Vallès, qui coordina aquesta tala en concret, explica els seus múltiples objectius. La importància de retirar els arbres és bàsicament per prevenir el risc d'incendi, principalment, però alhora per prevenir malalties i plagues forestals. D'alguna forma el que intentem és adaptar aquest bosc al canvi climàtic i millorar-lo, diguem-ne. I és que el pi roig és l'espècie que està demostrant ser la més afectada. Van néixer en una Catalunya més humida que a la d'avui i perilla la seva supervivència a territoris com Osona. De fet, Vallès assegura que la comarca viurà un canvi de paisatge les dècades que venen. El que patirem aquí serà un canvi de paisatge. Passarem d'un bosc mixte de pi roig i alzina, segurament en uns anys en un alzinar i una roureda en molt bones condicions. A la comarca d'Osona, diguem-ne que el pi roig està patint molt els efectes de la sequera i això fa que la seva distribució doncs, canviï. I veurem els següents anys com el paisatge canvia i tindrem nous boscos com alzinars i rouredes en espais on fins ara teníem molta presència del pi roig. Pensem que aquestes espècies doncs, van néixer, bueno, aquests pi roig que estem tallant avui en dia, doncs, van néixer en una Catalunya molt més humida de la que ara tenim i això fa que ara mateix estiguin patint les conseqüències d'aquesta sequera que, com dic, portem 3 anys acumulant. La única solució a tot plegat recau en la pluja, malgrat que molts boscos ja no es podran recuperar. Si aquestes baixes precipitacions perduren en el temps, Acció Climàtica haurà d'extremar les mesures de prevenció d'incendis en una campanya forestal, diuen, que es preveu delicada.